Hola, sóc el Toni Hernández, toco aquest instrument del que us parlaré ara i que tocaré aquí a la Biblioteca Central a finals de març, el 25, us espero. Doncs, de fet, fins fa 14 anys que no vaig descobrir l'existència d'aquest instrument. Per casualitat, mirant per internet, vaig veure un home que el tocava i vaig dir, això ho tinc que tocar jo també. Vaig aconseguir un i amb molta paciència el vaig començar a tocar, fixant-me en d'altres. Doncs de fet és que m'agrada pràcticament qualsevol tipus de música, des del Bach a Lady Gaga. I sí que amb el temps vaig afegint d'altres referents a mesura que van sortint, però m'agrada de tot. Si hagués de triar un, triaria el Johann Sebastian Bach, però és que m'agrada molts tipus de música. El theremin és aquest instrument, va ser un dels primers instruments electrònics que es van crear, el va inventar un científic rus fa una mica més d'un segle, i és ben curiós perquè és un dels pocs instruments musicals que es toca sense contacte físic. Mira, fixeu-vos, té dues antenes amb una controlo, el que seria el to. I a l'altra controlo el volum. Combinant el moviment de les dues mans, amb molta paciència és possible aconseguir fer melodies. Actualment, marques comercials que fabriquin theremin, solament n'hi ha una al món, que es diu Moog, que és la que va inventar els sintetitzadors, també. Hi ha d'altres projectes més minoritaris. Sé que a Suïssa hi ha el projecte Open Theremin, que potser és l'instrument o theremin més senzill que es pot comprar, però que és bastant bo i costa al voltant dels 200 euros. Trobar un theremin no és fàcil. Molts cops l'has de comprar a internet o t'ho porten a les tendes de música. I el preu més o menys dels més baratets, entre cometes, ronden els 1.000 euros a dia d'avui. Sé que hi ha una escola més o menys fixa a Moscou, a Rússia, que és on es va inventar l'instrument. De forma puntual sé que fan classes al Regne Unit, hi ha professors particulars que apliquen tot allò que hi han après, però jo diria que la majoria som autodidactes, que hem après veient a d'altres tocar o explicar les seves experiències. I cadascú pràcticament s'inventa el seu mètode per poder tocar-lo, perquè som molt, molt poca gent els que el toquem. En el seu moment, fa un segle, el theremin va ser una revolució total, perquè fins llavors els instruments que es feien servir, els típics d'orquestra, eren instruments analògics. La invenció dels primers instruments electrònics va possibilitar l'opció de crear nous sons que mai s'havien escoltat. El problema del theremin en concret és que és molt difícil d'afinar i a dia d'ara hi ha d'altres instruments electrònics com teclats o programes informàtics que permeten fer música de forma immediata sense coneixements. En aquest sentit, sí que requereix un esforç bastant gran. Per això potser és tan desconegut perquè poca gent el toca. El theremin sí que s'ha utilitzat i es continua utilitzant al
món de la música a nivell de bandes musicals, ara potser més com a efecte sonor, però grups importants com el Led Zeppelin, els Rolling Stones, l'han fet servir en alguns dels seus discos, però més aviat com a efecte sonor. Ara que em vinguin al cap, sé que els Estopa d'aquí prop, els Estopa l'han fet servir, l'Oreja de Van Gogh també, i hi ha molts grups indies i grups que experimenten amb el so més contemporanis que sí que el fan servir habitualment. El cinema s'ha fet servir bastant. Un dels primers films on es va utilitzar va ser el film de Recorda, de Hitchcock, ja que permet efectes com aquest, que en aquest cas dona sensació d'inestabilitat, en aquell cas volia reflexar inestabilitat mental, o inclús ha fet servir a bandes sonores per reflexar un estat d'embriaguès. Sé que es va utilitzar, per exemple, també als 10 manaments i a moltes pel·lícules d'omnis, les típiques pel·lícules dels anys 50 de sèrie B, de platges voladors, feien servir aquest efecte. Com, perquè és un so que no s'assembla res amb els instruments que tenim a la Terra, sembla qualcom extraterrestre i per això es feien servir tant. Més actual, sé que el Tim Burton l'ha utilitzat a Ed Wood o Mass Attack. I últimament la sèrie Loki de Disney s'ha fet servir bastant a la banda sonora. El dia 25 de març a les 12 del migdia aquí a la Biblioteca Central us espero perquè coneixeu aquest instrument, perquè podeu veure les seves possibilitats i per fer-vos un petit viatge musical al voltant del jazz dels anys 30, 40, 50 i 60. Us espero. Aquest és el Summertime, una de les peces que tocaré al concert. Us espero.